Es tracta d'una comunicació informativa per a prevenir petits delictes i per a localitzar aquests delinqüents o aquests actes incívics que segurament són els que més molesten i els que més tenim a la ciutat. Exemples pràctics. Doncs de vegades hem trobat alguna persona que ha sigut localitzada cometent un furt en una botiga, en un comerç de la ciutat, però que quan se li localitza porta peces de diferents establiments que sobre els que has comès fets delictius, furts, abans. Moltes vegades per la policia és molt complicat localitzar d'on venen aquestes peces de roba, on venen aquests objectes. Tampoc no vol dir que en aquest moment, o sigui, el que és el nivell de furts i tot això, estem prou tranquils.